contracte Mataró, iniciativa sorgida des del Consell Econòmic i Social, que havia de ser una mesura de xoc per disminuir la desocupació a la capital del Maresme. Es tracta d'un model de contracte consensuat per tots els grups, excepte la CUP, els sindicats, comissions i UGT i el sector empresarial. El nou contracte va dirigit especialment al col·lectiu de persones a l'atur i en situació límit, que a Mataró està integrat per unes 7.000 persones. Al seu moment, la CUP va considerar que les iniciatives del Consell Econòmic i Social estaven condemnades al fracàs perquè no contemplen alternatives que superin l'actual model de crisi. Compartim la necessitat i la urgència d'intervenir per a cercar solucions a l'actual situació d'atur, però no compartim les propostes. El pla de xoc del Consell Econòmic i Social era per impulsar la recuperació de la confiança dels ciutadans, l'enfortiment del teixit productiu i la creació d'ocupació. Tot això no es crea amb bones paraules i menys augmentant retallades als drets laborals. Caldria fer una crítica, qüestionar i cercar alternatives a l'actual sistema capitalista que genera la crisi i les desigualtats socials. Des de la CUP tenim dubtes sobre la legalitat formal d'aquest contracte Mataró i així ho hem manifestat en la darrera reunió del Consell Econòmic i Social. També considerem que no aporta solucions, sinó més precarietat laboral. Formulem les preguntes següents. Primer, s'ha elaborat algun informe o consulta sobre la legalitat laboral del contracte Mataró? Efectivament, s'ha fet un dictamen de la Generalitat, ja fa mesos que els agents socials des del Consell Econòmic i Social el van demanar. Aquest dictamen es va demanar per respondre a dubtes que alguns gestors ens van plantejar sobre la modalitat contractual del mateix, que com sap, a més, encara s'ha posat més en dubte després de l'última reforma, que hem reduït de 41 contractes a 5, cosa que pràcticament no trobo adequada, però que ha afegit més temps i més complexitat en aquest anàlisi. De seguida que tinguem aquest contracte i aquest dictamen, resol, el Consell Econòmic i Social, evidentment, que farà les modificacions que calgui, el corregirà si cal. I segon, quantes persones s'han acollit al contracte Mataró? A quin sector econòmic pertanyen? És per això també que hem hagut d'aturar diferents empreses que estaven interessades en iniciar contractes d'aquesta mena dels sectors tèxtil, comerç, químic, concretament. Bé, doncs pel que tinc entès, vostè m'ha dit que s'han aturat iniciatives amb empreses, per tant, vostès deuen tenir algun indici de que la legalitat formal i contractual d'aquesta figura del contracte Mataró no encaixa perfectament o legalment amb l'actual Estatut dels Treballadors. Per tant, entenc que una mica els nostres indicis eren certs. No m'ha contestat la pregunta del nombre de persones que estan contractuades. Entenc que no n'hi ha cap, per tant, que el que havia de ser una mesura de xoc en aquests moments encara no tenim cap resposta.